Carme, benvinguda. Gràcies. Veig aquí que ens has portat poqueta cosa, però molt... Poqueta cosa que serà un gran resultat. Anava a dir, I això és interessant. Això és interessant, és interessant. Bé, realment és el fruit d'un encàrrec que ve des de Tòquio. Ens demana el sumiller del restaurant Sant Pau de Tòquio que els clients li demanen moltes sangries de cava. Clar, típica a l'Spanish, no? Clar, exacte, són icones. L'associació ràpida, no? Això és normal. Nosaltres tenim com a icona el sushi. Exacte, sí. I ells tenen, doncs, paella i sangria. Això ningú ho pot esborrar. Per tant, la manera de combatre-ho és fer-ho molt bé. Llavors, ell ens demana a veure com pot resoldre-ho d'una manera elegant. Es posa en contacte amb el nostre sumiller de Sant Pol, el Joan Lluís Gómez, i ens diu, home, no podem dir sangria, perquè sangria, l'arrel de sang, és un vi negre. És vi negre, clar. I a més, els japonesos pensen que triomfa molt el món. Els cavistes estan encantats amb el mercat japonès, perquè és un producte que triomfa, lliga molt amb el seu menjar i realment l'estimen. Funciona molt el cava. Doncs tu amb cava, no se'n parli més, no? No, i ens posem a treballar amb el cava. O sigui que avui cava. Cava. De fet, el resultat final ens va portar a batejar-ho. I l'arrel, i entendràs, al final entendrà tothom el perquè diem sacria, perquè ens hi porta un dels elements que ens hi dona personalitat a aquesta mescla. Aquest còctel elegant, un còctel que pot ser de mitja tarda i el que pot ser d'aperitiu. O sigui, estem a punt de fer una sacria. Una sacria. I és made in Carme Rusquera. Exactament, exactament. És tot un honor, tot un plaer. Exacte. I a més veig que no només fem servir cava, cava d'aquí, cava català de la d'Altalella, sinó que aquesta polleta què és? I amb sake. Clar, necessitem, fixa't que les sangries generalment porten un toc o de licor o un toc de brandy. Sí, correcte. Porten un toc que va un punt per sobre. Un element que el diferencia de l'ampolla de cava directa o de l'ampolla de vi directe. Aquell toc de batejar-lo. I ho fem amb sake. Per què amb sake? Perquè també és una beguda que, com el cava, són elegants, són afruitades, són lleugeres, tenen un bon diàleg entre si. Tenen poc grau, també, em sembla que són d'entre 12 i 14. I casen. Per això, doncs, a més l'hem d'atacar de color, no només d'aroma, ens l'hem d'atacar de color. I aquí hi ha un producte també a defensar, és una altra icona maresmenca, com són les maduixes. Clar, què cal fer amb les maduixes? Podríem fer-ho directe i fer-ho amb una sangria popular de tallar la fruita i cap a dins tot, barrejat, que reposi, cullerot i vinga, no? La gerra, el saki a dins i vinga. Però anem a buscar una mica de glamour, no? Ja que estem a... Glamour i també el control de la marinada per treure el sabor de la maduixa. Parles de la marinada, però clar, no marinarem peix ni marinarem... No, marinarem la maduixa. Marinarem la maduixa, això? La farem suar. La farem suar. Li farem treure uns sucs que ja hi són. Per això necessitem tallar-la petita. Ho hem avançat una mica per mostrar-ho. De feina avançada, nosaltres. Bé, feina avançada, però perquè, esclar, ens hauríem d'esperar per arribar a aquesta... Ferran, vine. Vine i agafa-ho bé, això. Per arribar a aquesta concentració així tan polida, tan transparent, han passat 5 dies després de tallar-la, d'afegir-hi un 20% de sucre i d'aigua per aconseguir aquest suc. 20%, que són dos culleradetes, eh? Sí, aproximadament. Dues culleradetes evidentment que nosaltres mesurem un quilo de maduixes. Jo faig la versió domèstica, jo faig la cuina domèstica. Si algú ens veu a casa, 2 culleradetes. Correcte, un 20% aquella. És molt fàcil mesurar de 100 a 20. Sí, és molt fàcil. I això seria, doncs, guardar-ho 5 dies, colar-ho i després fer-te bossetes. Bossetes perquè cada una de les botelles seran 50 grams d'aquest suc. Això ho podríem fer de manera domèstica, és fer aquests trossos, no tan petits, i ja posar-ho amb el sucre i el sake i llavors servir-ho. Però no tindria aquesta continuació de sempre sortir igual, fixa't. El que passa amb la cuina professional ha de sortir sempre impecable. A casa et pots dir un dia la paella, m'ha quedat bé, no m'ha quedat tan bé. Però 2 cops que et quedi exacte... Però un professional busca precisament aquesta línia que sempre surti impecable. Nosaltres gaudirem ara de la cuina professional, però no la proven en sus cases, si no... Sí, i tant que ho poden provar. Però que s'ho adaptin, no els hi posem pressió a la pobra gent. No, de cap manera. Jo de mentre poso a refredar, perquè em sembla que tot això està ben fresquet, sí, exacte. Que mentre feinegem tot l'altre, molt bé. això jo ho poso al congelador. Home, tot depèn si vols posar-hi conversa, guarda el congelador. Bueno, potser no tant, congelador, nevera, no cal? Nevera, no. A mi sempre m'han ensenyat que el cava ben fred al congelador.
Els caves que no són massa bons al congelador, els que són bons a la nevera. Doncs no se'n parli més. Apunteu aquí el consell de la Carme, Sí, i tant, jo crec que sí, important. ja ho crec. Bé, si ens poséssim mans a l'obra... Jo el que tu em diguis, si comencem, què faig jo? Sí, però doncs tan senzill com agafar-ne 4 de guapes. 4 de xules, Sí, les hem rentades, sí que hem de dir que sempre una maduixa es renta amb el capoll, perquè si la rentem sense el capoll, l'aigua entra dins i la igualim. L'hem rentada, i ara es treu el capoll i fer-la només amb 4 trossos. Val, perfecte. Ara és quan trec, només traient el capoll i em dius, no, es fa així! Sí, perfecte, molt bé. Però només amb 4 trossos perquè serà aquella bellesa, o sigui, aquell to rosat que tindrà un color rosat molt pàl·lid, no serà una cosa tenyida. 4, sense més? Sí, 4, exacte, quarts. A quarts. Molt bé. Ja tenim el producte. Tenim també menta, que també serà... I farà el toc de menta, però mai en cap moment serà una infusió de menta. És per anar-ho a refrescar, no? És per anar a buscar aquesta frescor... I la mica de pinzellada herbàcia fresca que hi donarà la menta. Sí, però suposo que ja ho saps tu i les proporcions les teniu allò... Sí, un parell de branques. Perquè no domini, No domina perquè com que s'hi posen just al moment, el mateix carboni del cava acciona les fulles i els hi expressa. Si tinguéssim això durant molta estona, s'hi expressaria més. Molt bé. Bueno, això ho tenim. No sé, jo... Això ho tenim. Una feinada de por, si vols... Home, acostumat amb els programes que em fas un part de tallar ceba i de sofregir... La feinada era aquí, que has fet aquesta marinada, que ja has guardat aquestes bossetes i que ho tens aquí, o sigui que és una feina ja feta. Si vols, entrem a l'atac i la fem. No se'n parli més? Sí. Què necessites més ara? Doncs obrir la botella de cava i obrir la botella de... O sigui... Sí, obrir el sake, obrir el cava i treure els glaçons. I haurem de triturar? No, en cap moment. Serem molt respectuosos amb cada un dels elements. Sí que hi ha el cava. Hi ha un ritual a l'hora de fer la barreja, perquè no... Pensava que és a l'hora d'obrir el cava, dic, ja està, no me'l sé, ara l'obriré malament... De cap manera, no. Aquí hi ha la diferència aquella que comentàvem d'aquella sangria amb la gerra, que hi ha tota la marinada i ja hi ha el vi o el cava a sobre. Aquí ho farem a la inversa. Posarem primer el cava a la botella, al decanter, sí, el decantador aquest, sí. Aquesta botella té la mateixa capacitat que una botella normal, el que passa és que és tan esvelta, tomba-la allà un palet per evitar tanta bromera. Tota? Tota, sí. Jo ho veig més petit, això. Sí, no tinguis por. No tinguis por. No, per això et demanava que aquesta botella tan esvelta sembla que hagi d'anar més contingut, però és també un efecte visual. Ens ho hem assegurat abans de... És un efecte visual. Exacte. De fet, es pot fer amb un cava del Maresme i és fantàstic que el fem amb un del Maresme, però pots fer amb un Penedès perfectament, Home, amb la d'Eos que tenim i amb la de caves esplèndid. I tant, sí senyor. Ara he estat a punt de fer-la grossa, no, però has tingut, domines el tema, saps que això podia anar més i podia... Això ara haguéssim hagut de tallar, portar el motxo, la fregona... Molt bé, perfecte. Ja tenim aquí el corpus del que és la barreja. I tenim aquesta marinada. Ara aquí has d'obrir el sake. I ara el sake aquest sí que l'hem de mesurar. Sake fet amb arròs, perquè no ho hem dit, però... Sí, bueno, clar. A vegades la gent que ens veu doncs no té per què estar al cas. I de sakes hi ha moltíssimes varietats. En funció de lo polit que està el gra d'arròs, tinc entès. I de la fermentació que se li dona. És un producte que realment no ens pensem que un sake, ens regalen una botella de sake i el podem guardar. No, s'ha de prendre fresc. No, l'has de mesurar. 2 mesures d'aquestes grans aquí. Anava a posar-lo dins. No. Així no el posarem a dins, L'ordre dels factors sí altera el producte. Sí, en aquest cas sí. Que també seria bo, però així serà millor. I busquem realment aquesta excel·lència que comentàvem. I 2. Del mot gastronomia. 2 i un de petit, per l'altra banda. Sí, clar, aquest mesurador té 2 mesures. Saps que no me n'havia donat, jo? Pensava que era la base. Que jo del còctel soc poc, avui estic fent una masterclass amb tu. Vale, perfecte. Sí, correcte. I ara aquí sí que ho hem de, delicadament ho hem de barrejar. Remena. Sí. Que jo no vull fer aquí ara... Delicadament. Ara aquí, veus, si veiéssim, fixa't, és per no batre, només molt delicadament. Com que s'aprecia
que no hi tenim cap brossa. És allò de mezclado però no agitado, no? Sí, correcte, no hi tenim cap brossa. Si ara hi veiéssim una brosseta, que seria molt fàcil, llavors tenim aquest colador tan fi i li passaríem, però no és el cas. No cal. No és el cas. De fet, seria una brosseta Clar, de la mateixa maduixa, que se'ns hagués colat quan... Perquè, esclar, quan aquesta marinada hem de tenir en compte, sempre ho hem de colar amb un colador d'aquests tan i tan fins. És molt fi, aquest, eh? Clar, aquesta és la gràcia, però és fàcil que se'ns hi coli, perquè pot haver-hi una llavor encara més fina. Per tant, això ara, aquí es tracta de tirar-li. I ara aquí ja ens agafarà aquest color que et deia rosat, tan delicat i tan pàl·lid. Molt rebé. Bé, ara aquí sí que ja has de posar les maduixes aquestes que has tallat. Sí, exacte. A dins, eh? A dins, sense por. Sense por. Posto. Sense por, correcte. Val, i després? I després teníem també uns glaçons. Tenim glaçons. Sí, correcte. Però abans de tirar els glaçons, perquè ens vagi més avall la menta, primer hi posarem la menta i llavors hi posarem els glaçons. I ens ajudarà a que la menta ens entri a dins i faci aquesta acció que et deia de donar-hi un toc herbaci, però no excessiu. Fa una olor espectacular, eh? Home, escolta'm, deixa'm... L'hem buscada viva. Deixa'm ampliar una mica el repertori per a la gent que ens està veient. Si no tenim maduixes i ho volem fer amb algun altre... Què? Mira, la cuina és llibertat. La cuina és llibertat. Ja s'ha de tenir en compte que si no fas amb maduixes el resultat serà diferent. Cirera... Sí, el que cal és que és important que tu sempre busquis un resultat polit, un resultat que realment t'agradi, que no et serveixi qualsevol cosa. Qualsevol cosa no facis dir el que diuen a Sant Pol que és. Ara aquí, 4 glaçons. Total, que si volem provar amb algun altre... I llibertat total, sempre buscant que el resultat et satisfaci. 4. 1, 2, aquest, el deixem allà. El que no volem és aigualir-lo, saps? 3 o 4, eh? Ja està, 4. Perfecte, ja està. I ara ja tenim el moment, doncs, de presentar-lo i ja de tastar-lo. Ja està, ja ho tenim. Ja el podem tastar. Ja gairebé que el servim i a brindar, no? I el tastem. Escolta'm, doncs faig una mica de net, per acabar de servir, amb una mica de desendreça. Molt bé. I aleshores... Què poso aquí? Home, fa goig, eh? Home, esclar. És que em recorda una mica la ratafia, ara aquí amb tot aquest verd i tot amic. Sí, el que passa que la ratafia no. Clar, és una cosa densa, contundent, càlida i això refresca. Això ha de ser un estimulador fins i tot de continuar conversant i menjant, no? Home, sí, perquè tenen poc grau, però si fresquet, tira que te vas, és perillós. Abans dejú, tindrà un puntet dolcet, però no massa, perquè les que mosseguem més de la sangria són les dolces. És només el sucre que hem posat a la maduixa? Molt poc, que era un 20%, però hi hem posat aigua, o sigui, aquest 20% també hi havia una aigua que el que volíem aconseguir era aquell suc que hem fet a la mescla de la barreja. Val, esplèndid. Doncs escolta'm... Bueno, tastem-lo, no? No se'n parli més. Serveixes? Sí, bueno, exacte. No, endavant. Endavant, Mita, doncs et serveixo el teu. Aquí sí que cauen brossetes. Bueno, però esclar, però... No, però... Sí, però exactament, és d'aquesta maduixa. És que clar, un altre diria, em fan nosa, però és que forma part del còctel, no? De cap manera. Genial. Doncs què? Bueno, salut. Brindem? Salut i tant, visca Catalunya, eh? Molt rebé. Regió gastronòmica d'Europa. Som gastronomia. Som gastronomia, sí senyor. Salut. Salut. Esplèndid, però potser li ha faltat una mica de fred, no? Perquè el gel li falta que l'agafi. Una mica. Jo t'he de dir una cosa, que les begudes massa fredes maten el gust. T'amagarien aquesta flaire que hi trobes de maduixa, del sake i del cava. Tot si expressa massa fred, quasi que et paralitza això, Carme, també la boca. Passa perillosament bé, eh? Sí, esclar. Ja t'ho dic ara que passa perillosament bé. Escolta'm, jo, mentre ens acabem aquesta copeta esplèndida, emplaçar a tothom a continuar seguint els programes. Tot això que heu vist trobeu a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter i a l'Instagram. Carme, mil gràcies per ser aquí. Molts èxits amb el Som Gastronomia. Igualment. I a Sant Pol i a tot arreu. Merci. I els altres fins al proper programa. Gràcies per tot. Salut!
és una mena de guardó, una mena de nomenació, s'ha anomenat juntament amb la regió de Minyó, que Catalunya doncs, és una regió gastronòmica. Això vol dir que s'ha posat focus al treball culinari que hi ha a aquest país. Naturalment que ha de servir per motivar encara els que no han pujat en el carro de la qualitat. Jo penso que som gastronomia. De fet, el mot gastronomia és l'excel·lència de les coses del menjar del beure. Per tant, hem de motivar aquells que tenen les eines, el producte, l'equip humà, i encara no són capaços de posar-hi aquell plus que és aquell plus de l'autenticitat, no? De posar-hi més treball perquè arribi a ser una cosa excel·lent. Catalunya ve de lluny, jo penso que no és moda, el que li sembla que la gastronomia és moda, això ens ve de molt lluny. De fet, un dels receptaris més antics europeus és català, evidentment que era receptari del rei i del papa, el poble menjava el que podia, però en aquest moment que s'ha socialitzat, els que som del primer món i que podem triar què mengem per esmorzar, per dinar, per sopar, si hi dediquem temps i esforç, podem fer-ho molt bé.